Som-hi amb la meteo. L'abril trencarà la ratxa de pluges d'aquest 2026 a Catalunya amb més dies de calor que no pas de fred. Ara us expliquem les tendències per aquest mes d'abril, però abans repassem l'actualitat i comencem des de Terrassa. En aquest dia esplèndid, espaterrant, amb cel blau elèctric, visibilitat excel·lent que ens permet veure en primer lloc Montserrat i després aquí també tenim la Mola. Més imatges de bonança des de Sils en aquest dia assolellat amb molt contrast entre les mínimes d'uns 3 graus i les màximes que han pujat fins als 22 graus, el que se n'en diu molta amplitud tèrmica de gairebé 20 graus entre el dia i la nit, típic de la primavera, i ens anem al Congost de Mont-rebell, amb aquesta bona cara que fa. Penseu que ara fa uns anys estava tancat i sense aigua per la sequera, i mireu ara quin paisatge més bonic que tenim. I des d'Ubilatera, a l'alta muntanya, també ha estat un dia molt tranquil, com podem veure amb aquest cel assolellat, amb bona visibilitat i amb temperatures altes que han accelerat la fusió de la neu. Comença l'època forta del desgel. A continuació, mapa isobàric marcat per al despenjament d'aquesta borrasca atlàntica per l'oest de Portugal cap al sud, en direcció cap a les Illes Canàries, que no només passarà de llarg de Catalunya, sinó que a més de retruc ens enviarà una capa de pols sahariana aquests pròxims dies fins al cap de setmana, que la pertorbació es podria col·locar cap a la Mediterrània. Pel que fa a les temperatures, doncs mireu aquesta fuetada càlida per les dates que tindrem aquests pròxims dies, amb uns termòmetres que es podran enfilar gairebé fins als 14-15 graus a uns 1.500 metres, però fixeu-vos com a partir del cap de setmana tindrem aquesta renovació brusca de masses d'aire que ens retornarà al fred, o si més no tindrem una patacada forta de les temperatures. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per dimecres, que ens anuncia un dia molt tranquil, amb predomini del sol majoritàriament, amb algun matís per comentar. Cel assolellat, sobretot a les comarques de Girona, i algunes pinzellades de núvols prims, especialment núvols alts, cap a les comarques de Lleida, l'interior, Tarragona, que deixaran aquest cel enteranyinat o una mica enterbolit. També algunes boires marítimes que podrien tornar a endinsar-se en trams del litoral. Són aquestes boires que van fregant les platges i que poden deixar transitòriament algun paisatge fantasmagòric, i en principi serà un dia sense pluja tampoc al Pirineu. El vent serà fluix, vindrà de mar cap a terra, per tant transportarà, arrossegarà aquesta frescor mediterrània i deixarà temperatures més retingudes als pobles i ciutats de la costa, i per contra el termòmetre s'enfilarà més cap al prelitoral, l'interior i també al Pirineu, amb aquestes màximes que ja poden superar els 25 graus a molts pobles i ciutats de Catalunya, i fins i tot es podrien fregar ja els primers 30 graus al Pla de Lleida. Això sí, les nits són fresquetes, per tant tenim calor al migdia, fresqueta a les nits i molt contrast entre les màximes i les mínimes. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies, un dijous i divendres que es repetirà la jugada, amb estabilitat, bonança, dijous amb més bandes de núvols prims que deixaran aquest cel enteranyinat, i també amb calitja per la presència de pols en suspensió sahariana, alguns núvols d'evolució en muntanya o al Pirineu, però sense pluja. La temperatura pujarà lleugerament i divendres tornarà a ser un dia molt tranquil, amb més ressol que no pas dijous, però encara amb aquesta calitja, cel caliginós i algunes nuvolades en punts de muntanya, però tampoc deixaran pluja i temperatures que tocaran sostre, amb el permís d'algunes boires marítimes, que divendres ja hauria de ser l'últim dia. Màximes que tant dijous com divendres ja poden tocar els 30 graus en alguns pobles i ciutats de la Vall de l'Ebre, de la Catalunya central i també de Ponent. Dissabte es comença a remoure una mica l'atmosfera, es comença a bellugar, tindrem ja els primers símptomes d'un canvi de temps, amb un augment de la nuvolositat que serà més plausible la segona meitat del dia, cel tapat, emblanquinat, comença a retirar-se la pols en suspensió sahariana i també es formaran els primers ruixats cap al Pirineu, preferentment al sector occidental. Cota de neu de baixada, també la temperatura començarà a recular i entrarà la tramuntana i el mestral als dos extrems del Principat. I entre diumenge i dilluns estarem pendents d'aquest canvi de temps que ens podria portar una borrasca amb xàfecs i pluges mal repartides en diferents comarques de Catalunya, que ens tornaran a fer obrir el paraigua. De fet, serà el primer canvi de temps del mes d'abril, amb algunes tempestes que localment ja poden començar a ser intenses, acompanyades de calamarsa i de pedra, i també retornarà la neu al Pirineu, perquè la davallada de la cota de neu pot ser molt important, dràstica, baixar fins als 1.000 metres o poc més, i per tant tornarem a tenir nevades a les muntanyes del Pirineu. Vent fort de tramuntana i de mestral cap a l'Empordà, Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre, i el més important, el més destacable, aquesta patacada de la temperatura que tornarà a refrescar l'ambient. De fet, les mínimes les tindrem a la final del dia de diumenge i ja ens deixarà un matí de dilluns força més
més fresquet i, per tant, ens haurem de tornar a abrigar de valent. Anem acabant amb les tendències per al mes d'abril, que estan recent sortides del forn, i mireu les perspectives de pluges per aquest mes d'abril, amb pocs dies de pluja, en principi, un temps que podria ser més aviat sec que no pas plujós, i per tant es trencaria el refrany de l'abril aigües mil, amb pluges per sota la mitjana climàtica, com podem veure amb aquests colors marronosos, no només a Catalunya, sinó a la resta de la península Ibèrica, que ens anuncia un govern, un predomini de les altes pressions, excepte el Pirineu i el Cantàbric, i per tant la zona nord de la península Ibèrica. Pel que fa a les temperatures, doncs, com sempre, com és habitual, temperatures superiors a la mitjana climàtica, sobretot al centre d'Espanya, però també aquí a casa nostra, a Catalunya, aquests colors carbasses que ens indiquen una mica més de calor de l'habitual i, per tant, tindrem poc fred tardà. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi molt bé.